Hola, jugadores i jugadors, benvinguts. Avui us porto un unboxing bàsic, un altre clàssic, un joc bàsic en qualsevol ludoteca. Avui, al 30 minuts, perdó, avui, a la taula plana, els castells de Borgonya. Som-hi! Moltes gràcies, professor Mompi, per la presentació. Des del carinyo, tenim els castells de Borgonya. Ara en sèrio, si el professor Mompi diu que és un imprescindible, la taula plana el compra. I la Mary s'enfada. Però bueno, és un senyor joc, pesa lo seu. És aquesta edició que tinc aquí dels castells de Borgonya. És una edició que vam fer per l'aniversari. No sé si era el 10, o el 12, o el 15. Bueno, és per celebrar l'aniversari. Van agafar i van fer el joc, li van pintar la cara, el van fer una mica més bonic i vistós i l'han tornat a vendre. És un joc que tampoc és tan car i he estat mirant de la llista dels jocs que tinc, és el segon millor joc segons la classificació de la BGG, que és el rànquing aquest que fa la pàgina aquesta web, basant-se en les crítiques de mils de jugadors. Per tant, és un joc que és bo, és bo i punt. Anem a obrir-lo. Procedirem. Tenim aquí les tisores de tallar les ungles. Traurem una miqueta de plastiquet. Ja està, jo crec que això ja... Molt bé. Aquest plàstic fora. Tenim aquí... mira, llegirem la descripció del joc. Ets un influent príncep del segle XV a França i t'has proposat fer tot el que estigui a les teves mans perquè les teves terres prosperin. L'estudi, el desenvolupament de les ciutats, la ramaderia, el comerç... Tens molts camins per aconseguir el teu objectiu. Planifica bé el teu recorregut i guanya la partida als castells de Borgonya. Un joc ideal pels que busquen grans desafiaments estratègics, amb una àmplia varietat d'opcions de joc. Anem a obrir la capsa i veureu el que porta. Canvi de càmera. Doncs vinga, tenim la capseta dels castells de Borgonya, Stefan Feld. Aquí l'editorial que ens la porta és Alea. Aquí posa un 2, que no sé què vol dir. Unes quantes claus. I aquí el que us he explicat. Una mica la història. Ets un influent príncep del segle XV a França i t'has de proposar que les teves terres prosperin. Joc de 1 a 4 jugadors, recomanat per més de 12 anys. Partides de 70 a 120 minuts. Suposo que també depèn de si juguen 4 o juguen 2. Això també influeix, la duració. I la bombeta, què vol dir? Que has de pensar? De 6 de 10? Bueno, deus haver de pensar. Obrim. A veure què porta aquesta capsa. Vinga. La deixarem aquí apartadeta. Tenim instruccions. Això són llibres, mira. Aquest és amb alemà, francès, anglès, castellà i italià. Bueno, no tenim el català, llàstima, però per això estem nosaltres i
el professor Mompi per explicar-nos el joc en català. Instruccions. Aquí tenim els daus. Mira, tenim unes quantes bosses tip. Seran per col·locar o per guardar llosetes, suposo. Les peces aquestes dels marcadors de cadascú, peces de fusteta i daus de colors i el dau blanc. Tauler central de fusta. A veure. Pum, pum, pum. Sense carregar-nos-el. Bueno. A veure, és per un costat i és per l'altre. Val, suposo que ja ens ho indicarà a les instruccions, perquè potser un tauler és per quan juguen 3 o 4 i l'altre és quan juguen 2 o un és per individual. Això ja ho veurem. Bueno, és un tauler prou vistós. El col·locarem aquí al costat. I aquí tenim tot el que seria els cartrons que hem de destrucalar. Per aquí tenim... Mira, això... Aquesta és la targeta, que jo crec que aquesta la té tothom. És una targeta de referència. Val? I aquí et diu el que fan les diferents rajoletes. N'hi ha un fotimer i haurem de mirar a veure el què. Això són unes bonificacions que tindrem. Ja ho mirarem. Això ja tindrem temps perquè després us explico la meva experiència amb el Castell de Borgonya, perquè ja l'he provat. Aquí tenim més rajoletes. I aquestes, mira, són les rajoletes dels monestirs, que cada una fa una cosa. Aquí tenen un número. Llavors, bueno, qualsevol dubte mirarem el número de la rajoleta i a les instruccions ens dirà què és el que fa. Això són mercaderies. Mercaderies vermelles, mercaderies... Bueno. Més rajoles, i aquí tinc feineta. Val, i ja està. I aquí tenim... I aquí tenim el que serien les targetes. Aquí tenim les targetes de cada jugador. Llavors, segons el tipus de partida que estiguem fent, tindrem una targeta o una altra. A veure si estan marcades d'alguna manera, perquè mira, aquí fica 11A, 11B, 1. Val? Aquesta jo crec que és la targeta bàsica per començar. És la primera, la més senzilla, que tothom té el mateix tauler, però hi ha altres targetes que seran per jugar amb asimetria, o sigui que tu tindràs un tauler i està col·locat d'una manera, pot interessar unes coses o unes altres, i un altre jugador pot jugar d'una altra manera. En principi tots tenen les mateixes caselles, però la distribució és diferent. Hi haurà alguna, 2, 6, bueno, hi haurà alguna que és per jugar amb individual. Ja mirarem. Crec que és aquesta. Aquí hi ha com una espècie de circuit. No? Hi ha una que és per jugar amb un de sol. Mira, 12A1 i 12A2. Això s'ajuntaria. I això seria un tauler personal, però per els dos. Aquesta seria una. O també, aquí hi ha una altra. Seria així, potser.
M'ha semblat que és així. Correcte. Ja veurem. Ens haurem de llegir les instruccions, però sembla que hi ha molta varietat de maneres de jugar, per tant, en principi, tenim partida per estona. Doncs ja heu vist l'unboxing, no té... Bueno, al final el que té són rajioletes, els daus i les targetes personals i el tauler personal, el tauler principal. El joc... Vaig estar mirant tutorials, sobretot el del professor Mompi. Al començament atabala una mica perquè hi ha moltes rajoletes diferents que fan coses diferents, i el tenia guardat. Me'l vaig comprar a l'agost, estava molt bé de preu, el vaig comprar per uns 33 € i el tenia, bueno, a l'antiludoteca, el tenia allí esperant a veure ser obert. L'altre dia vam anar l'Ernest i jo al Club Diògenes de Tarragona perquè, bueno, ens feia gràcia anar-hi per veure què tal, per provar i fer-nos socis i tindre més opcions de jugar i conèixer jocs nous. Vam anar a provar, ens vam presentar allí perquè teníem els paraigües que ens els havíem deixat un dia de Santa Tecla i resulta que quin joc anaven a jugar amb un molt xungo, que no me'n recordo ni com es deia, un d'aquests d'estratègia històrica i, bueno, de conflicte, no recordo com es deia, i el Castells de Borgonya. Castells de Borgonya tenien ells l'edició de Maldito Games, que és l'edició antiga, però que bàsicament és la mateixa. Canvia que aquí li van donar un rentat de cara, van pintar els colorets per intentar fer-ho una miqueta més aclaridor. Hi ha coses que potser són més aclaridores, hi ha coses que potser no, perquè les rajoletes doncs, també tenen la seva història. Però bueno, el Miguel Àngel, un company d'allí, havia jugat una o dues vegades i va dir, doncs intentaré explicar-vos-ho. Ens ho va explicar a la mar de bé, sobre la marxa vam anar jugant, i bueno, és un joc que, com dic, realment t'atabala si t'ho expliquen tot de cop, però si tu vas jugant a poc, vas aprenent la mecànica, en 2 torns ja saps de què va el tema i bueno, al final són 5 rondes, cada ronda té 5 tirades, són tirades de daus. Llavors l'únic que has de fer, segons els daus que tens, fer les accions. Les accions que seria comprar mercaderia, col·locar la teva mercaderia que ja prèviament has comprat, col·locar-la al teu mapa personal per anar fent diferents accions, diferents combos o puntuar i ja està. I llavors també els daus et poden servir per agafar treballadors. Els treballadors seran per canviar la tirada dels daus si no t'agrada. Tu tires un 4, un 3 i un 2. Si el 3 t'agrada una mercaderia del 3, doncs fas servir aquest dau per agafar-la i col·locar-la a la teva zona. Si l'altre dau tens un 2 i t'has col·locat aquí a la teva zona una rajoleta que t'interessa col·locar, doncs la col·locaràs, com que aquí, com veieu, aquí hi ha números, doncs faria servir el 2 per col·locar la teva rajoleta d'aquí, col·locar-la, doncs posar un castell o un vaixell, un edifici o un monestir. Llavors, cada cosa que col·loquem pot ser que ens doni un altre benefici. Llavors això podria anar creant un efecte bola de neu, que tu tires amb un dau, guanyes una cosa que et dona una altra tirada o que et dona punts de victòria per anar sumant. Llavors aquí el castell, com veieu, tenim les nostres fitxes, comencen aquí el número 1, si anem puntuant al moment que toqui puntuar, anirem avançant
La numeració va fins al 99, però bueno, hi ha unes altres fitxes que t'adonen doncs, per marcar si portes més de 100 o més de 200. I aquí pots anar donant toms si vas fent molts punts. Ja, quan acaba totes les 5 rondes, si es comptaran els punts dels efectes de les coses que tinguem col·locades, que ens digui que a final de ronda o a final de partida comptarem tants punts, i els sumarem, i llavors el que arribi més lluny és el que guanya. Això, com tots els jocs. I l'únic que puc fer és recomanar-lo. Només he jugat una partida, repeteixo, però em va encantar. Ens va agradar als dos, hi ha coses que no van fer bé, hi ha coses que segurament, bueno, és petits serrells del reglament que igual no van quedar clares o que no ho van fer com van poder, però les sensacions que ens va donar el joc van ser molt bones. O sigui que és un joc que es queda a casa. Intentarem explicar-li a la Mary. La idea meva és jugar amb la Mary. Si no aconsegueixo jugar amb la Mary, jugarem solitari, perquè al final no tinc altra. I si jugo en solitari, és possible que gravi partida. Ja està. Bé, doncs això ha sigut l'unboxing dels Castells de Borgonya. Si us ha agradat, subscriviu-vos, doneu-li el like i recordeu que si la Terra és rodona, la taula bàsica i imprescindible. I plana. Adeu. Adeu, jugadores i jugadors. Jugueu en català.